Un any més, l'associació Macià de Castelló va realitzar el sopar posterior al pessebre dels Estels, un sopar on s'apleguen actors, col·laboradors i organització per tal de fer la valoració de la darrera edició i una forma a més on l'associació agraeix l'aportació de cadascun d'ells. Ja fa 18 anys doncs, que després del pessebre fem un sopar doncs, perquè ens veiem la cara, per agrair a tot l'esforç que fan els actors i col·laboradors. Gràcies a ells el pessebre doncs, és possible. Tot l'esforç, tot el treball, tot el fred que passen a Castelló doncs és un dia commemoratiu doncs, per agrair-los i la situació, doncs la realment estem molt contents de que ens reunim aquestes 300, que enguany seran unes 350 persones que ens reunim aquí al pavelló de Vandellòs. De tots els assistents, 220 eren actors i 130 van ser col·laboradors. Realment estem molt, molt agraïts i molt satisfets doncs, perquè cada any entra gent nova, entren més actors, entren més col·laboradors i podem fer més escenes. Per tant, creixem a nivell d'espectacle i a nivell d'organització, que és superimportant a Castelló, perquè és molt complex muntar un pessebre tan gran en un poble doncs, dalt d'una muntanya sense gairebé infraestructures. Així, des de l'associació es valora com a èxit total la 18a edició del Pessebre dels Estels de Castelló. És el primer any que vam fer 4 dies de representació. Era una aposta que feia temps que ens anava pel cap a l'organització. Sempre que coincidís bé amb dates dels festius, de les vacances de Nadal, enguany queda perfecte, dissabte i diumenge, i dissabte i diumenge, i és superperfecte. Estem supersatisfets doncs, perquè en total han passat 5.500 persones, una mitjana de 1.375 persones per dia, més, sembla sumar que els menors de 4 anys no pagaven, per tant no es podien comptabilitzar, més els socis. En total, més de 6.000 persones van gaudir d'aquesta 18a edició del Pessebre Vivent. Per al sopar, aquest any no s'ha seguit la tradició de fer la matança d'un porc, però en acabar s'hi es va projectar un vídeo amb els actors del Pessebre com a protagonistes. I després del sopar, els assistents van poder gaudir d'una sessió de ball.